En tot aquest ritual, el sacerdot titular de Sant Bartomeu hi tenia més bé poc paper. Ningú no esperava la seva benedicció per celebrar els rituals. Sí, en canvi, era important el paper de Tolo Segarra. Com el seu pare abans d'ell, exercia de dolçainer titular i era, per tant, qui coneixia i sabia tocar les tonades necessàries per a les danses de Sant Joan que regixen el ritual al voltant del foc. I això, sense voler, generava entre tots dos una certa distància, ja sense tindre en compte que Tolo era més bé poc assidu als oficis religiosos i portava una vida que a ulls del senyor retor, però també de la gent d'ordre de la localitat, podríem definir com a dissoluta. La relació, com ja he dit, li venia de casa. Com a fill únic de Joan Baptista, àlies Batiste Segarra, la successió en l'ofici resultava cosa natural. Així es transmetia de normal la professió de dolçainer. Però, com se sol dir, no només s'hereten els bancals. De Batiste, consagrat músic de banda i seductor, li havia quedat no només l'instint per a la música i la bona planta, sinó també la seva aversió al treball estable i correlativa estima per l'alcohol i el món de la nit. Així vist, podeu imaginar-vos que l'herència, pel que fa a les possessions materials, li'n va quedar ben poca. En quant a sa mare, era d'una altra pasta, o potser no tant. Bé, igual és millor que ho conte ell. Tolo, dis-los-ho tu, que estàs ahí sense fer res, i total, tu eres el protagonista de tot això. Ma mare era de Xàtiva i venia d'una família de bé, de xavos. Però va ser rebotada i no va voler casar-se amb un senyor de Carcaixent al que li havien promès. Va aprofitar unes festes per a fugar-se amb mon pare, que li va prometre que faria carrera al món de la faràndula. Es va casar amb ella i aprenyada i la van desheretar. Els pares no li van perdonar mai que es fugara amb un perdulari. En el temps, ni carrera ni diners, ella tampoc el va perdonar a ell. On vaig néixer en pecat, mossèn Vicent, un rector jove del seminari, no volia batejar-me. I la veritat és que mai mos hem portat bé. Però a veure, no te'n vagis per les branques, no parlàvem de ta mare. Ma mare va aguantar uns quants anys, però al final se'n va anar a provar sort a París. Va dir que tornaria. Al principi enviava moltes cartes, després menys, i al final res. Tot això és per explicar el meu accent de la costera de la Marina. Tot el poble pensa que sóc foraster. Ai, si no fora pels teus iaios, no sé què hauries fet. Tolo va estar destinat a la guerra de Cuba un grapat d'anys de la seva joventut. La seva condició de músic va lliurar-lo d'entrar en combat tret d'un parell d'ocasions comptades. Ho dic per la trompeta, és clar, tan volguda per la professió marcial. La dolçaina poc interessava. Al contrari de la mitja dotzena dels seus quintos que no tornaren ni en caixes després del desastre de 1898, Tolo va tornar d'una peça, però sense honors i amb una fama de perdulari en part merescuda. Bé fora pel que havia mamat a casa o pels horrors que va veure la guerra, de la qual no en solia parlar ni ebri, Tolo va decidir seguir el camí de son pare, que va morir jove a causa dels excessos, fent de la dolçaina el seu ofici quasi exclusiu al llarg i ample de la Marina Alta. Només en els moments difícils de l'hivern es plantejava, i molt esporàdicament, de pescar alguna cosa per clavar-se a la boca.